Hola, em dic Albert Soler, tinc 35 anys, soc de Badalona, soc enginyer químic i en aquests casos mai saps què dir, però no sé, m'agrada molt la música, m'agraden els esports i he vingut una miqueta aquí per la curiositat de la trobada aquesta, a veure què em trobaria i tal, que semblava molt interessant i ja està. Molt xula la trobada perquè és en un lloc bastant ideal, no? Perquè és el que deies, que amb l'excusa del menjar i de l'esmorzar i tal, doncs mira, és una manera de socialitzar i de trobar-te amb gent que es diu igual que tu, no? Molt, no sé, molt xulo el lloc, molt correcte tot, no sé, molt bé. I els altres pràcticament tampoc els he pogut conèixer molt, però hi ha una miqueta de tot, com tothom, no? Hi ha una miqueta de tots els estils, de totes les edats, una miqueta, no sé, tampoc puc dir-te gran cosa més de moment, és la primera trobada, no? Jo crec que es farà una segona, perquè hi ha bon rotllo amb tothom i, no sé, jo crec que sortiran coses d'aquí, no? Espero, vaja, no sé.